La pluja que queia ahir al vespre a Dublín no va fer desistir els milers de persones que volien veure la Magnus Parade, amb l'agreujant que l'acte va començar amb retard i l'única cosa interessant que va passar en molta estona va ser un fantasma il·luminat que anava patinant al llarg del recorregut. La desfilada l'encapçalava un timbaler vestit de blanc, seguit d'un llop força gros que udolava de tant en tant, amb part del públic, sobretot els més menuts, mirant d'imitar-lo. Després, 4 persones portant una torxa precedien la Gnava, la lloba, la protagonista de la desfilada. Aquest personatge mitològic, mig dona, mig lloba, va amunt i avall recollint ossos, com el que duia a la mà, que diposita en una cova al voltant d'una foguera a fi que les ànimes d'arreu del món no siguin oblidades. Entre els participants en el seguici hi havia un fort contrast. D'una banda, els místics, com un capellà sense rostre, un grup amb els integrants vestits de negre de dalt a baix, un llop d'ulls blaus que va voler atemorir el públic, o el que semblava una iaia amb una estètica una mica descuidada. També n'hi havia que cercaven la interacció amb els nens situats estratègicament a primera fila, alguns dels quals no sabien ben bé de què anava la cosa. D'altra banda, la desfilada també va tenir el seu costat animat i n'hi havia que eren els antípodes del misticisme, amb molt de ritme i molta festa, com un quartet de música molt dels anys 20 del segle passat, cinc que anaven en una estructura metàl·lica, entre els quals destacava un individu que semblava anar amb alguna copa de més, un altre obsessionat a ensenyar totes les medalles, i una dona que ballava sense gràcia, o una batucada amb estètica napoleònica. En cas que amb tant de misticisme n'hi hagués hagut alguns que s'haguessin adormit, la desfilada la tancava una dona pujada a un quart de lluna que es movia al so d'una música amb molt de ritme. La Magnus Parade va posar punt final al festival Bram Stoker, que durant el llarg cap de setmana de 3 dies, dilluns era festiu, ha omplert de terror diversos racons de Dublín a fi d'homenatjar Stoker, escriptor nascut a la capital irlandesa i especialitzat en històries de sang i fetge, en què destaca una de les obres mestres del gènere, Dràcula.